La presidenta del govern, Francina Armengol, ha utilitzat el seu compte de Twitter per felicitar els sanitaris i els ciutadans de les Balears pel canvi a la fase 2 de Menorca, Eivissa i Mallorca. La presidenta ha dit que és una gran notícia i que ens ha d'animar a seguir fent les coses bé. Per això ha demanat prudència i responsabilitat. Dilluns ja s'afegeix Mallorca, Menorca i Eivissa en aquesta fase 2 de la desescalada. Això significa que podran tenir més activitat econòmica, que hi haurà més comerços que podran obrir, més restaurants, en definitiva, també que més gent se podrà passejar més lliurement, que podrem gaudir de les platges i dels banys tan desitjats a les Illes Balears. El meu missatge vol ser de sempre, màxim rigor i màxima responsabilitat. Si podem passar a la fase 2, vol dir que hem fet les coses bé. Per poder passar a la fase 3, vol dir que hem de seguir fent les coses bé.